Bueno, esteu en la casa de l'escriptor més guapo, més gallard i més ben plantat de tota València. Probablement l'escriptor més famós del nostre temps. Bueno, del nostre no, perquè vosaltres i jo no som de la mateixa època, veritat? No? Sabeu de quina època sóc jo? A veure, pues ara no me'n recorde. Espera, a veure, abans ahir vam menjar lentilles i això l'insume 2, multiplique, divido entre 4, ja està! Avui és 28 de gener de 1928, a que sí? No? Sí? Jo ho tinc claríssim. I esteu en la casa de Vicente Blasco Ibáñez. Bueno, don Vicente Blasco Ibáñez, que és com li diu la gent. Que també és el millor periodista. En 16 anyets, només en 16, ja va fundar el seu primer periòdic, sí. I també és el millor polític. Però sobretot és un agitador. Sabeu què és un agitador? No sabeu què és un agitador? Oi. A veure, vaig a fer un discurs. Per exemple, quan jo senyale així, des d'ací cap allà, quan jo senyale així, tots heu d'aplaudir. A veure, aplaudiu. I digueu, bien, més fort, aplaudiu. Vale, i vosaltres heu de dir, fuera. A veure com ho dieu? Tu ho fas molt bé. I quan jo senyale així, vosaltres heu d'aplaudir i dir, bien. 1, 2 i 3. Jolines, que ímpetu. I vosaltres, mentrestant, què fareu? Molt bé, molt bé. Comença el discurs. Gràcies per acudir a la meva reunió. No els entretindré massa temps. S'ha reunit amb un motiu. En realitat s'ha reunit amb 2 motius. En realitat, el primer motiu consisteix en què? Consisteix en dir-los com de meravellosos passen 110 anys en companyia d'esta gent tan fantàstica. El segon motiu és dir-los que no conec la meitat de vostès la meitat del que voldria, però el que jo voldria és la meitat del que la meitat de vostès mereix. El segon motiu és per celebrar el meu aniversari. I en València va fundar un diari, El Pueblo. Un diari és més important que un setmanari, veritat? Perquè un diari es publica cada... I un setmanari es publica cada... Clar, i en el diari El Pueblo el va fundar perquè recordeu que abans havia anat a Madrid perquè volia aprendre a ser escritor de llibres? Ara volia ser escritor de notícies. Sí. El que passa és que per escriure llibres i escriure notícies tenia que dur un horari molt raro. Resulta que a migdia començava a escriure notícies i escrivia. Sí. I arribava la nit i penseu que se n'anava a dormir? No, continuava escrivint notícies i es passava tota la nit. Escrivia. I ja quasi s'estava fent de dia, que es veia el sol eixir. I penseu que se n'anava a dormir? No, aleshores es posava a escriure novel·les, llibres, i escrivia. I clar, a migdia ja estava tan cansat d'escriure paraules i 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 paraules i paraules i paraules i paraules i que el pobre caia torrat. I només va deixar que el retratara un valencià, Juan Antonio Belllibre. Però això ho anem a contar en forma de sainet. Necessito un voluntari.
Llavors el voluntari viene cap així. A veure, vaig a recomponer l'escena. Com et diuen? Dani. Un superaplaudiment per a Dani. Voilà. Dani, jo ara vaig a ser pintora i et vaig a retratar. Te pareix bé? Vale? Tu has de posar-te així que et veja bé tot el públic. Miren-me. Molt bé. A veure, agenolla't, que et vegin bé i aguanta'm el llibre, que avui ho tinc complicat. A veure, Dani, del primer que et vaig a retratar és d'agitador de masses. Tu recordes que era un agitador que feia discursos? Tralarí, tralarí, tralarà. Sí? A veure, fes-ho. Mare meva, un aplaudiment. Mare meva. Bé, el següent, a veure, aguanta el llibre. El següent que vaig a retratar-te és d'enamorat. A veure, posa cara d'enamorat. Ai, que bé! Ara et vaig a retratar. Oh, ja ho sé. De viatger. A veure, de viatger. A veure, així no. Posa cara de viatger. Bé, no està malament. I ara et vaig a retratar de fotògraf. Periodista. Somrigueu tots, digueu Blasco. Molt bé. Per últim, aguanta el llibre, et vaig a retratar del que més volia, Don Vicent. Emperador marine d'un imperi intergalàctic. Toma. Chan, chan, chan. Bueno, chan, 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 chan. Que no, que és broma. En realitat, el que més volia ser Don Vicent Blasco Ibáñez era aventurer. Va anar a Amèrica, a Argentina, i allà va fundar, allà va fundar una ciutat. Bé, vivia en colònia. Va fundar una colònia que es deia Nueva València, perquè clar, a ell li agradava molt València. I una altra que tenia el nom del seu escriptor favorit, Cervantes. Ai, sabeu quant val una ciutat? Vos imagineu quant val tota València? No? Una barbaritat. Home, milions. Jo diria fotracar. És una bona definició. La qüestió és que Don Vicent, quan se'n va anar allà i va fundar aquestes colònies, el que volia era guanyar diners, clar. Però no li deixes bé. Va perdre tots els diners. Ai! I va tindre que vindre a Europa una altra vegada. Europa és meravellosa. Europa és tan fantàstica. En Europa em recuperaré. Europa és tan... Sabeu què us va trobar quan va vindre a Europa? La Primera Guerra Mundial. Europa estava en guerra. Tot el món lluitava contra tot el món. Ui, i allà on anava Don Vicent? Allà on anava Don Vicent? Tots els fotògrafos, tots els periodistes, li volien fer fotos i feien notícies i tots volien autògrafs de Don Vicent perquè era famosíssim en tot el món. Però així en València ho tenia molt complicat. Sí, així ho tenia complicadíssim. Així tenia molts enemics que no haurien deixat que li donaven el Nobel de literatura ni que formara part de la Real Academia de la Llengua Espanyola. Cuánto envidioso hay, ¿verdad? Pero nosaltres no som així, que no. Nosaltres sabem que Don Vicent és un geni de la paraula i mereix un homenatge. Clar que sí. Mireu, cada vegada que jo alço el braç, aneu a dir tots bien! A veure com ho feu, 1, 2 i 3. Més fort, 1, 2 i 3. Clar que sí, bien per Don Vicent, que va ser l'últim gran aventurer. Bien, que va fundar 2 colònies. Bien, que va fundar 3 diaris. Bien, que va viatjar per tot el món. Bien, que va escriure molts llibres sobre València. Que quan viatjava parlava de les nostres costums. I que defensava l'art i la cultura dels valencians. Clar que sí. Bravo!
acabo per don Vicent. Jo ara, si m'ho permeten, vaig a continuar netejant la casa, perquè quan el meu senyoret torne, la trobe tota ben neta i ben ordenadeta, plena de llum de la platja, com a ell li agrada. El meu senyor mereix descansar ací, al costat del Mare Nostrum, que és l'amor dels seus amors. Ai, ja saben, han de llegir molt i passegen per els carrers de València. Potser algun dia es troben amb el meu senyor don Vicent, que la vida de don Vicente Blasco Ibáñez és un conte que ha passat. I conte contat